Hola, som la Rosa i l'Abel. Us presentem el quadern Lectofàcil 2. En aquest cas, iniciem el quadern amb lletra lligada. Mica en mica anem fent el canvi amb lletra d'impremta, on finalitzarem el curs amb aquesta lletra. L'objectiu de Lectofàcil 2 és realitzar el pla lector a l'aula, treballar les lectures amb els seus exercicis en català per segon de primària, sabent en tot moment el grau d'assoliment dels alumnes. Al quadern Lectofàcil, l'alumne treballa en paper de manera gradual. A més, el quadern Lectofàcil gaudeix una sèrie de recursos digitals per l'aula. Tindreu accés directe des del vostre ordinador. Cada docent disposa del seu entorn privat amb un codi individual. Ara us presentem les eines digitals d'aquest quadern. Accedim al llibre digital. Al primer recurs hi trobem el quadern digitalitzat, així com el seu solucionari. El segon recurs és exclusiu per docència. Són el quadre competencial i els indicadors operatius. Ara fem un petit resum dels recursos. Per fer treballs d'aula a la pissarra digital hi trobareu el quadern pàgina per pàgina digitalitzat, amb el seu corresponent solucionari. El segon recurs és exclusiu per docència. Estem parlant del quadre competencial, un PDF editable que us pot quedar dintre del vostre entorn o el podeu imprimir. El segon recurs són els indicadors operatius. Editorial Nadal és conscient que ens trobem davant d'un quadern de 48 pàgines de comprensió lectora, per tot i així ha volgut fer unitat per unitat els indicadors operatius per a poder fer una avaluació molt més àgil. Creiem que Lectofàcil és una molt bona eina per treballar la comprensió lectora catalana de manera individual, evolutiva, en paper i de manera grupal a la pissarra digital. Moltes gràcies. Moltes gràcies.